l'oliva pot ser bona a tot arreu, però la manera de manipular, fer l'elaboració de l'oli d'un lloc a l'altre canvia molt. I clar, i si ho fas com abans, el gust canvia totalment. És el que es coneix com l'oli de raig, el recent premsat. Els visitants de la segona edició de la Fira de l'Oli se n'han pogut endur a casa. Per segon any consecutiu, el Trull de Can Sapere, de Bigues i Riells, ha acollit aquesta cita comarcal. Hi han assistit una dotzena de productors amb l'objectiu de promocionar l'oli que es fa amb les olives de varietat vera, les autòctones de la comarca. L'oli que fem ens agrada fer-lo de qualitat, posar amb les olives les millors, les de terra per descomptar que no es cullen, i ens agrada fer un oli de qualitat. A la comarca no s'ha deixat d'extreure l'oli de la forma més tradicional. Ara tots els productors porten les olives a premsar al nou Trull de Can Sapere, l'únic que queda a la comarca. Històricament està recollit que hi havia 5 trulls a Granollers i 5 trulls a Caldes. Ara, en aquests moments, només està funcionant el Trull de Can Sapere. Però sí que és una comarca que té varietat, i sobretot la varietat vera, que era una varietat que es cultivava molt i que és de molta qualitat i que ara actualment s'està recuperant, i tenim productors que l'estan recuperant i cada vegada en tenim més. Una varietat adaptada aquí a la terra, a la vera, i ha donat sempre molt bon resultat. I a la vegada té un sabor molt intens, un sabor molt, podríem dir, molt autèntic. Aquests olis complen la boca, que tenen aquell sabor que la gent li satisfà molt. La fira, organitzada pel moviment Slow Food i el Consell Comarcal, busca consolidar-se. Donar una mica de recolzament, donar una mica d'empenta en aquest sector va en benefici de tots, inclús del manteniment del territori. També aquesta importància també li hem de donar. Ja dic, el que volem és poder fer-nos a la vegada més nostra, cada vegada sigui una fira del poble oberta a tota la comarca. El producte de proximitat torna a valorar-se i els olivars tornen a tenir el lloc que els havia pres fa anys l'asfalt.